Decidir implica valorar allò que creiem que és millor i desestimar el que no trobem adequat. La vida d'una persona està farcida d'innombrables decisions, des de les més banals fins a les més profundes. La llibertat és un dels trets més característics de la ciutat. La vida humana no s'acaba amb la seva dimensió biològica, sinó que es va completant fruit de les decisions que prenem. Quantes decisions prenem al llarg del dia i al llarg de la nostra vida? No sempre ens n'adonem, però ens passem el dia decidint. Quan sona el despertador em llevo, però podria no fer-ho. Algunes decisions quotidianes estan relacionades amb altres decisions prèvies i per això ens estalviem de ser conscients que estem decidint. De fet, quan estic de vacances és més evident que cada dia decideixo a quina hora em vull llevar, Normalment aquestes decisions quotidianes estan relacionades amb la nostra manera de fer, amb les opcions vitals que hem pres i amb la nostra identitat. El procés que porta a prendre una decisió és un dels temes més controvertits tant de la filosofia com de la ciència. L'ésser humà podem dir que és lliure a l'hora de prendre decisions? Doncs des d'una visió determinista de la persona s'afirma que la relació causa-efecte està present en qualsevol fet de la natura, i que, per tant, les decisions que una persona pren estan determinades per una concatenació de causes que desemboquen fins a tal decisió. Des d'aquesta manera de veure el món, la llibertat és considerada com una il·lusió, com una fantasia. Ens pensem que decidim, però en el fons, les nostres actuacions venen causades per diverses circumstàncies que moltes vegades ens passen desapercebudes. Una visió no determinista de la persona afirma que la llibertat és una de les principals característiques de l'espècie humana. Els humans no ens identifiquem i no estem indissolublement lligats a la nostra dimensió natural. Per exemple, el líder hindú Mahatma Gandhi va protagonitzar 17 vagues de fam que duraren entre una setmana i 24 dies. Un instint tan vital com és la gana és desatès per atendre una, una idea, un valor les persones podem distanciar-nos fins i tot dels instints més bàsics. Les persones tenim la capacitat d'orientar la nostra existència en funció d'allò que més valorem, d'allò que més estimem. Expliquen testimonis de camps de concentració que quan es repartia el míser sopar que els donaven hi havia qui s'afanyava per robar un tros de pa dels companys, mentre que d'altres es dedicaven a compartir el poc que els havien donat amb els que més ho necessitaven. Davant de situacions similars, no tothom reaccionava igual prendre decisions és el més propi de la persona. Tal com afirmava el filòsof Jean-Paul Sartre, l'home està condemnat a ser lliure. Aquesta és la gran responsabilitat que tenim cada dia. És cert que hi ha moltes coses que no podem decidir. Jo he nascut en aquest moment precís de la història. He nascut en aquesta família concreta i amb aquest cos, i no amb un altre. Tot això són les meves condicions de possibilitat podria entestar-me a desitjar-ne d'altres, però això no em porta enlloc. La meva llibertat de decisió sempre està emmarcada amb la meva existència concreta i finita. Dintre d'aquest marc és on te puc exercir la meva capacitat de decisió, és on puc orientar la meva existència. Fins i tot quan les circumstàncies en són desfavorables, puc prendre decisions. Tots coneixem persones diverses que han estat afectades per malalties o circumstàncies vitals difícils. No tothom les ha afrontat de la mateixa manera. No podem triar les circumstàncies adverses de la vida. Una vegada la nostra existència ens porta a una adversitat inevitable, el que sí que podem triar és com afrontar-la, com enfocar la nostra vida amb aquesta circumstància no desitjada. La presa de decisions vitals rau en el lloc més íntim i més genuí de la persona. Aquí trobem la llibertat interior. Aquí és on construïm el sentit de la pròpia vida. És on valorem, on triem el que ens sembla millor. A l'interior de cada persona hi ha un espai on prenem les decisions vitals, on orientem i donem valor a la nostra vida. Prendre decisions és una tasca genuïnament humana. En el món natural hi regna la indiferència, en el món humà hi regna el valor. La responsabilitat sobre les decisions de la pròpia vida són meves i només meves. Per això hi ha qui sent por a la llibertat.